Per cercar els músics no he pensat en quins instruments volia que hi haguessin, sinó en quines persones volia que estiguessin allà tocant, i clarament són 4 persones molt telúriques. Una mania molt rara és posar espelmes per tota la casa, tancar les llums. Una mania molt rara, no sé, potser estic tota l'estona, a vegades com tinc els cabells per aquí. Em poso una mica nerviós amb el que és l'espai vital, una mica, sobretot en els escenaris i tal, que no s'agafa una mica consciència de l'espai, de l'equilibri dels espais. Cables, trepitjats i tal, això també em toca bastant la pera. Sí, una mania que tinc és que de vegades m'oblido que tinc fred. Tinc força pèl cap aquí i llavors em fa una mica de sorpresa. Sí. Una mania molt rara que tinc és que quan cant vaig fent un moviment d'orificis nasals una mica involuntari i estrany. Una superhabilitat, escoltar sèries harmòniques naturals per tot arreu. Pels cotxes, pels avions, a dintre del metro... és horrorós. Seria potser tenir la visió d'àguila, així que poder veure molt les coses així en el global. No? La intuïció, no? Que li faig bastant de cas i moltes vegades et dona sorpreses, informacions. No sé si habilitat, però hi ha una afició que tinc que m'agrada molt, que és mirar el microscopi. Una habilitat és de veure possibilitats de bellesa en coses que estan molt velles. Mobles molt vells, restaurar-los i fer-los bonics. Montserrat. El desert. Cadaqués. Santiago de Compostela i Morón, que són dos que em ressonen molt últimament. Esbarger, Menorca. Escoltar música tocant. És de les experiències més importants de la meva vida. Tocar música. A part d'estar immers en un viatge i sentir el que ets i per què has vingut aquí a fer de canal. Tocar i no oblidar-te mai d'escoltar, no? Perquè és la manera d'interrelacionar-se, de compartir, de fer música en grup. M'agraden per igual les dues. I si es poden barrejar, millor. Escoltar tocant. És impossible fer una cosa sense fer l'altra. Bueno, és un projecte artístic basat en el poder de la terra i de la terra i la significació humana que té i tot això. Me la imagino com una boira, no? Que ve i que envolta tot i que està com una textura. Textura telúria. Telúria calentona. Per mi, aquesta telúria té que veure amb la natura, té que veure amb l'harmonia, té que veure amb els elements... És que jo no sé el que vol dir telúria. Telúria, per mi, és com el que és característic d'un puesto. Hi ha puestos que se li nota com que té màgia, que la gent és especial, que hi ha un menjar que també tal, un paisatge bonic, unes músiques particulars. La definició de diccionari telúria és de quina manera un terreny afecta energèticament a tot el que hi passa a sobre. A nivell natural, a nivell social, a nivell humà. I per jo, telúria, tot el que posa nom a les connexions que hi ha entre les persones, el que te fa ser com ets per on has nascut i qui t'ha rodejat. M'ho va dir ella i vaig dir que sí, directament. Estarà molt bé. Per l'Anna, per com és ella, perquè sabia que els temes serien molt macos i molt mediterranis, i molt de mar, amb molt de sentiments. Tenir l'oportunitat de tocar el baix potser fora del seu habitual paper, a l'haver-hi el contrabaix ja, i llavors poder xapurejar les mandoles i tal, m'atreia. I a més l'Anna m'encanta perquè és una noia molt jove però que canta molt bé i m'agrada molt com lidera la història, no? Per tot, m'agrada tot. És com un somni compartir amb aquests companys i amb l'Anna, és fantàstic. Hi ha una relació molt bonica i m'encanta tot. D'aquest projecte em captiva tot. Dos colors contraposats, un color taronja intens amb un blau cel de les platges de Menorca i amb un gust de sal a la boca. Pues una mica com el caldo aquest de peixet, bo, així... Color blau, o el moment quan es pon el sol i aquell blau, no? Mirant el mar i aquella...
Sobretot aquell sentiment, no? Que tothom es queda sense paraules. No? El blau del Mediterrani. Àmbar i també blau marí. I de gust, doncs, entre mel i romaní. Crec que té molts colors naturals. Crec que té molt blau, té molt taronja i té alguna de verd i marró també. Gust a fusta. A fusta i a sal. I a terra també.